Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. La Diputació de Tarragona ha presentat un recurs d'alçada contra l'autorització del govern espanyol al projecte de construcció de la línia de molt alta tensió, l'AMAT. El projecte transcorre 180 quilòmetres entre Terol i Biegues i travessa les comarques de la Terra Alta i la Ribera d'Ebre. L'ENS defensa una transició energètica de forma ordenada i que escolti totes les parts. En el recurs també es manifesta que no s'escolta les al·legacions presentades per la mateixa Diputació de Tarragona ni s'ha tingut en compte la declaració d'impacte ambiental que va presentar. Alhora, el recurs expressa que no s'han valorat alternatives proposades com el soterrament d'alguns trams. A banda de la Diputació, altres organismes com els Consells Comarcals de la Ribera d'Ebre i la Terra Alta o l'entitat ambientalista GPEC també s'oposen al projecte.